Badalona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, què tal? Molt bon dia. L'Ajuntament de Badalona suspendrà durant un any l'atorgament de llicències de pisos turístics. Ho fa després de la publicació del decret del govern que regula l'activitat i que emplaça els ajuntaments a fixar abans de 5 anys les condicions per poder renovar les llicències vigents o obtenir-ne de noves. Badalona actua així, diu, per evitar una allau de sol·licituds durant aquest impàs. L'objectiu de la futura regulació, segons el govern, és fer de Badalona una ciutat atractiva pels turistes i que això sigui compatible amb la convivència. És dimarts 6 de febrer de 2024. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans repassem també altres titulars del dia. Així que ens posem en marxa. Badalona matí. L'Agència Catalana de Residus assegura que Badalona ha d'aplicar un sistema d'alta eficiència per millorar el seu baix índex de recollida de residus selectiva. Susana Soldado, molt bon dia. Bon dia. Badalona fa anys que registra dades negatives de recollida selectiva i, de fet, és el cinquè municipi de l'àrea metropolitana que menys recicla, separant correctament menys del 29% dels residus. Des de l'Agència Catalana de Residus valoren positivament la implantació de contenidors intel·ligents que ha anunciat el govern. I el govern local no descarta que la Fundació CIM pugui ubicar-se a Badalona, encara que ja no sigui a l'edifici de la CACI, sempre i quan l'UPC aconsegueixi el finançament necessari. Així ho ha assegurat en resposta a un comunicat de l'UPC que acusa l'executiu de menystenir la seva tasca per fer viable el projecte econòmicament. Des de la universitat critiquen que la decisió arriba 2 anys després de treballar-hi i justament 2 mesos abans afirmen de la data límit que havien pactat perquè la universitat trobés una nova via de finançament. El grup municipal del PSC demana al govern local un pla de xoc urgent per aturar el que descriuen com una onada de robatoris al barri de la Mora. De fet, l'Associació de Veïns de la Mora alerta que en els darrers dies s'haurien produït un augment de robatoris en aquesta zona de Badalona. Per aquesta raó, els socialistes reclamen més patrulles a la regidoria de seguretat. I un estudi de la Cambra de Comerç conclou que Badalona té un mercat de lloguer deteriorat. L'entitat també assenyala que l'augment del preu dels lloguers a la ciutat després de la Covid ha estat molt pronunciat en comparació amb l'augment de les rendes. Un dels motius de l'increment del preu, asseguren, és que amb el teletreball molta gent ha marxat a viure a municipis allunyats de la gran ciutat. El punt de servei d'Endesa de Badalona va atendre més de 16.000 clients durant el 2023. D'aquests, uns 1.700, és a dir, un 12%, es trobava en situació de vulnerabilitat. En aquests casos, la subministradora s'encarrega d'assessorar el consumidor a l'hora de tramitar un bo social i analitzar quin descompte es pot acollir segons la seva renda. Tot i així, des de la companyia asseguren que hi ha un descens d'usuaris amb aquest perfil en els darrers anys. I l'Institut Català d'Oncologia alerta que els diagnòstics de càncer en menors de 50 anys ja han augmentat en aquests últims temps. El fet que l'estil de vida hagi empitjorat en els darrers anys explicaria, segons l'ICO, aquest increment. Alhora, els investigadors han detectat que en alguns casos hi ha virus que no són eliminats del cos i que acaben desenvolupant tumors. I dels 2 milions de persones que pateixen apnees del son a Espanya, només 700.000 estan diagnosticats i d'aquests tan sols el 25% segueix un tractament. Així ho constata la Societat Espanyola de Pneumologia i Cirurgia Toràcica. A Catalunya hi ha una mitjana de 110 dies d'espera per mirar d'accedir a un estudi del son, segons les darreres dades del CatSalut. Des de Badalona, serveis assistencials expliquen que és una patologia infradiagnosticada perquè és un fenomen difícil de ser observat. I en l'àmbit cultural, el badaloní Jordi Díaz arriba al Teatre Zorrilla amb l'obra teatral De Parti, amb el cartell d'entrades ja exaurides. És una comèdia amb un rerefons crític en la qual es desemmascaren les falsedats socials i personals. De Parti, de Sally Potter, ha estat adaptada i dirigida al teatre per Sergi Belbel i arriba a Badalona després d'acumular èxits al Teatre Poliorama. I el cantautor Sergi Carbonell, exmembre de Charango, presentarà el seu nou disc de 6 cançons, Crisàlida, al Teatre del Círcul de Badalona. Serà el pròxim 10 de març, quan Carbonell tocarà en directe els temes que ha anat publicant al llarg de tot el mes de gener. El primer tema de l'EP es titula Carnaval.
I en esports, la penya ha sortit a les 6 d'aquest mateix matí cap a Riga fent escala a Alemanya, on arribaran al migdia. Demà, el Joventut tancarà la capital de Letònia la lligueta prèvia de l'Eurocup. El Joventut necessita guanyar per no dependre de caramboles per acabar quarta classificat i tenir el factor pista a vuitens de final. Els verd i negres han viatjat amb tota la plantilla, amb l'única baixa ja coneguda de Miguel Malik Allen. Els de Carles Durant tenen molt clar que no volen especular i que l'objectiu és assolir la victòria. I justament la victòria del Badalona al camp del Castelldefels va representar tres punts molt importants de cara a la lluita per intentar deixar enrere la zona baixa de la classificació. Una bona part dels equips implicats a la part baixa de la taula van guanyar un petit i, per tant, la lluita pot ser frenètica. Ara el Badalona vol d'una vegada per totes agafar regularitat que li permeti veure el futur a curt termini amb optimisme. I fora de Badalona, Catalunya és notícia l'acord entre el govern i l'Estat per portar aigua en vaixells a Barcelona des de Sagunt. La Generalitat i la Moncloa també han tancat un acord per finançar la construcció de les dues noves desalinitzadores per valor de 600 milions d'euros. Avui també és notícia que els pagesos han organitzat per aquest dimarts una jornada de mobilitzacions a tot el país. Farts de la crisi de preus, la sequera, les noves polítiques agràries europees i la manca de relleu generacional o també l'excessiva burocràcia, denuncien. Les protestes afectaran la xarxa viària des dels Pirineus i fins a l'Ebre, la Catalunya Central i també carreteres de les comarques gironines. I en un altre capítol de la investigació a Tsunami Democràtic, el jutge García Castellón demana a la Guàrdia Civil i a la policia suïssa que localitzin Wagensberg. Ho publica el diari Ara, entre d'altres mitjans. El diputat d'Esquerra, investigat per terrorisme, va anunciar la setmana passada que es traslladava a Ginebra. I en l'àmbit nacional és notícia, també en l'àmbit internacional, que Carles III del Regne Unit té càncer. La Casa Reial Britànica detalla a través d'un comunicat que se li va descobrir el tumor arran d'una recent operació de pròstata, tot i que sense especificar-ne quin tipus és. I a aquesta hora del matí ens interessem per quina és la situació del transport públic. Connectem amb Transmet, Àlex Cubells, molt bon dia. Hola, bon dia. Doncs avui dimarts destaquem que des de diumenge, dia 4, ja està restablert el servei ferroviari a la línia R3 de Rodalies, entre Parets del Vallès i el Figaró, després, recordem, d'uns mesos tallat per obres. Tot i haver-se recuperat els horaris habituals, sí que puntualment poden haver-hi demores i reajustos al servei. També destaquem una afectació de menor impacte, i és que el telefèric de Montjuïc tanca fins al diumenge 25 de febrer per tasques de manteniment. I, per tant, l'alternativa d'accés en transport públic a Montjuïc que s'ofereix és la línia 150 de bus, també de TMB. Pel que fa a la resta de la xarxa, podem parlar de normalitat. Així que, de moment, això és tot des del Transmet. Bon dia. Obramat Badalona, amb materials de qualitat professional al millor preu de la zona, us ofereix l'estat del trànsit. I anem a donar un cop d'ull també a l'estat de les carreteres. Ho fem, com sempre, amb el Servei Català de Trànsit. Roger Serra, molt bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Doncs repassem aquesta xarxa viària. Primer recordar que tenim aquesta convocatòria, de fet ja han començat, de protestes, manifestacions, marxes lentes, que poden afectar a qualsevol punt de la xarxa viària catalana. Per tant, tinguem-ho present. Això sí, pel que fa a les vies més properes, de moment parlem d'aturades més o menys habituals, però amb alguna incidència. Començarem amb l'autopista. La veritat és que la C31 va intensa, però no presenta retencions importants, ni en sentit Mataró ni en direcció Barcelona. La B20 aturades a tocar del nus de la Trinitat. Les coses canvien ja si us incorporeu ara mateix a les rondes de Barcelona, sobretot a la ronda de dalt, perquè hi ha hagut un accident al tram dels túnels de Vallvidrera arribant a Sarrià. Per tant, parlem de cua gairebé de punta a punta, des del nus de la Trinitat fins a Sarrià. Això passa, com us comentàvem, a la ronda de dalt en sentit Llobregat i és a causa d'un accident. Anant cap al Vallès, la veritat és que la C58 ara mateix la tenim molt carregada, amb trams d'aturades gairebé des del mateix nus de la Trinitat fins a Barberà del Vallès, més de 6-7 quilòmetres en sentit Sabadell-Terrassa. És culpa, sobretot, d'un vehicle avariat a l'autopista AP7, a Cerdanyola del Vallès, que talla carril en direcció sud. Hi ha aturades importants entre Santa Perpètua i la zona de Cerdanyola, això a l'AP7, direcció sud, com us dèiem, afecta a la C58 sortint de Barcelona. Per tant, algunes incidències que també afecten
en aquesta xarxa viària més propera. És tot des del Servei Català de Trànsit. Si ets multireformista, és possible que no sàpigues on serà la teva pròxima obra. Per això a Obramat oferim més de 20.000 productes per la teva construcció i reforma. Fes la comanda al teu magatzem més proper o a obramat.es i te l'enviem en 24 hores a peu d'obra amb transport per a materials voluminosos o recull en 2 hores a qualsevol magatzem per fer-te el dia més fàcil. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. Matí complicat, doncs, a les carreteres, com ens explicava en Roger Serra, així que paciència, molta paciència, sobretot si teniu el volant al davant. I anem a veure si també és complicat aquest dia, meteorològicament parlant. Ingrid Vicent, què tal? Bon dia. Avui, bàsicament, doncs, destacar que no es repetirà l'ambient tan primaveral dels últims 2 dies. Hi ha novetats que arriben en forma de núvols alts i mitjans que ja a hores d'ara deixen el cel mig emblanquinat i faran que avui el sol quedi amagat. Aquest matí, amb alguns moments de ressol, però en general serà un dimarts de cel tapat, sobretot amb núvols més atapeïts a la tarda. Ara bé, de pluja, res de res, almenys de moment, perquè de cara a final de setmana, entre divendres i dissabte sí que el pas d'un front atlàntic afavorirà l'arribada d'algunes precipitacions. Un canvi de temps, el de final de setmana, que també vindrà acompanyat per un descens més marcat de la temperatura i que farà retornar un ambient tèrmic propi d'hivern. De fet, avui la temperatura ja quedarà frenada i no s'arribarà a la xifra dels 20 graus com ahir dilluns o diumenge. Avui els núvols i el vent que bufarà feble però de component marítim aturarà l'ascens tèrmic durant les hores del migdia i, per tant, la màxima quedarà més curta. No és un canvi definitiu. Avui podem dir que hi ha un petit parèntesi a la bonança. L'anticicló es va debilitant, però fins a final de setmana encara es farà notar. Per tant, demà dimecres i també dijous tornarà a lluir un ambient assolellat. Ho farà acompanyat per la circulació d'alguns núvols prims i amb temperatures que tornaran a tirar cap amunt a l'espera d'aquest canvi de temps que hi ha previst que arribi divendres. Badalona Matí. Les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. Amb en Xavi Llaurador a les vies de so Ràdio Ciutat de Badalona, el Quico Bernal i el Carlos Benavente a la realització de Televisió de Badalona. Us parla Susana Soldado. Comencem. L'Ajuntament de Badalona no atorgarà llicències de pisos turístics durant un any. Així s'ha aprovat per unanimitat el ple ordinari d'aquest mes de febrer, després que la Generalitat traspassés aquestes competències als consistoris. Durant aquest període, el govern municipal es compromet a fer una anàlisi del turisme a Badalona per definir futures mesures i actualitzar l'actual ordenança municipal vigent des del 2015 i que ja prohibeix noves llicències a tot el litoral badaloní. L'oposició reclama que reforcin les inspeccions dels pisos turístics de la ciutat i se sancionin aquells que se salten la normativa. L'objectiu d'aquesta suspensió és evitar, segons ha explicat el govern, una allau de sol·licituds d'apartaments turístics després de la suspensió de llicències a Santa Coloma de Gramenet o de l'enduriment de la normativa a Barcelona. Des d'Esquerra Republicana han expressat la seva preocupació per la creixent proliferació d'allotjaments turístics en plataformes digitals com Airbnb, que estan fora del marc normatiu municipal. El president de la formació, Àlex Montornès, ha proposat que el govern destini una part de l'augment de la plantilla de l'Ajuntament a tasques d'inspecció, regularització i sanció d'aquells habitatges que no compleixen amb la normativa. Escoltem Àlex Montornès. Començar a sancionar de forma contundent a totes aquestes persones, doncs, que no estan fent un bon ús dels seus habitatges, que estan fent un ús fraudulent amb aquest lloguer i, per tant, doncs, incidir a que, a mesura de fer aquesta pressió, tots aquests habitatges estiguin en lloguer ordinari, que facilitarà que molts badalonins hi puguin accedir i no hagin de marxar a viure a altres municipis. Unes inspeccions i sancions que també consideren necessàries comuns i socialistes. Guanyent celebra també la suspensió, però reclama l'executiu que convoqui urgentment el Consell Municipal de l'Habitatge per tractar, diu, tant la regulació dels pisos turístics al municipi com la problemàtica habitacional que pateix Badalona. Escoltem la presidenta del grup municipal de Guanyem, Dolors Sabater. Que allà s'hi pugui parlar tota la problemàtica de l'habitatge i també del tema de l'habitatge turístic, de què hem de fer, a més d'aprovar aquesta suspensió, hem d'aprovar, sobretot, com regulen vostès això, com ho controlen, i també quina càrrega pot suportar la ciutat de Badalona.
Recordem que el nou decret de llei de la Generalitat estableix Badalona com un dels municipis on l'habitatge d'ús turístic estaria subjecte al règim de llicència urbanística. És per això que, davant la implantació d'una nova taxa, el govern local aprofita aquesta suspensió de llicències per analitzar una nova normativa d'àmbit local que actualitzi l'ordenança municipal vigent des del 2015 i que ja prohibeix noves llicències a tot el litoral badaloní. Segons l'executiu a Badalona, seran concedit unes 200 llicències. El regidor de l'àrea d'urbanisme, Dani Gràcia, però, ha volgut diferenciar la suspensió de les llicències de pisos turístics del mercat de lloguer a la ciutat, condicionat, lamenta, per la nova llei d'habitatge. L'escoltem. Una cosa són els habitatges turístics, que suspenem per adaptar-nos en quant a la ordenança i els processos interns, i altra molt diferent és el mercat de l'habitatge, que la nova llei l'està deixant arrasat no només a la ciutat de Badalona. La suspensió també preveu estudiar les mesures més oportunes per fer possible l'activitat turística i la convivència veïnal a l'hora de prioritzar l'habitatge destinat a la residència habitual. Un altre dels punts del ple que ha generat més debat ha estat l'aprovació de la baixa voluntària de l'Ajuntament de Badalona com a membre de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública. Amb tots els grups de l'oposició en contra, el govern local s'ha compromès a destinar els diners que s'estalviaran a fer front a la sequera. L'executiu popular ha recordat que la ciutat no pot municipalitzar el servei d'aigua a curt termini perquè la seva gestió està lligada a l'AMB fins a l'any 2047. Per això ha justificat que formar-ne part és un malbaratament de diners, tenint en compte que té un cost anual de 6.400 euros. Un cost que per als socialistes no és prou elevat perquè sigui una excusa. El regidor del PSC, Cristian Carneado, ha defensat que Badalona hauria d'estar representada a l'associació davant l'evolució dels models de consum d'aigua pel canvi climàtic. Escoltem. És cert que segurament faltaran molts anys per poder fer un servei públic d'aigua a Badalona. Però també és veritat, i ho estem veient ara, que els models de consum estan canviant. I és molt important que Badalona estigui representada allà on es parla dels models de consum d'aigua, allà on es parla de com distribuïm els recursos. Esquerra, Guanyem i Badalona en Comú Podem han coincidit a assenyalar que els municipis amb una gestió pública de l'aigua tenen un servei més eficient. Així, han criticat que el govern aposti per enriquir, diuen, l'empresa privada Aigües de Barcelona. La portaveu dels Comuns, Rosa Trenado, ha considerat que el fet que una quarantena de municipis formin part de l'associació avala la necessitat de formar-ne part. Jo crec que és molt important que estem allà amb la resta de municipis de l'àrea metropolitana i més de 40 municipis que estan en aquesta entitat. No entenc que precisament el senyor Albiol, que sempre li agrada que estem representats en tots llocs, aquí no li agradi. L'alcalde Xavier García Albiol ha acusat d'incoherents els grups de l'oposició. Ha recordat que és l'AMB qui decideix concedir la gestió de l'aigua a Agbar i que precisament la Junta de Govern de l'ENS està presidida pel PSC, en Comú Podem i Esquerra Republicana. Albiol ha deixat la porta oberta que Badalona torni a ser membre de l'associació, tot i que ha passat la pilota a l'oposició. L'escoltem. Els convido a que a l'àrea metropolitana de Barcelona vostès presentin una moció. Si vostès la presenten a l'àrea metropolitana de Barcelona, dient que els grups del govern de l'àrea metropolitana de Barcelona presenten una proposta demanant que els ajuntaments de l'àrea metropolitana de Barcelona s'adhereixin a l'Associació de l'Aigua Pública. Escolti'm, aquí venim nosaltres, convoquem un ple extraordinari i ens hi tornem a afegir. Per cert, que els Verds de Badalona han demanat la paraula al ple i han denunciat que l'objectiu d'Agbar és lucrar-se. Segons l'associació, ho fa encarint els rebuts de l'aigua o bé oferint un servei deficitari. I el ple d'aquest mes de febrer també ha aprovat, amb l'abstenció de Guanyem i Badalona en Comú Podem i els vots favorables d'Esquerra, PSC i el govern del Partit Popular, l'estructura de costos del nou contracte de neteja. L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, ha assegurat que amb aquesta aprovació l'executiu municipal podrà presentar els nous plecs del servei entre finals del mes d'abril i principis de maig. Un nou contracte, recordem que tindrà una vigència de 12 anys, amb un pressupost total de 500 milions d'euros i que
incorporarà novetats com la substitució total dels vehicles de neteja i dels contenidors. Precisament, l'Agència Catalana de Residus assegura que Badalona ha d'aplicar un sistema d'alta eficiència per millorar el seu baix índex de recollida selectiva de residus, una situació que esperen que reverteixi amb el futur contracte de neteja. Des de l'Agència Catalana de Residus afirmen que, tot i que el sistema porta a porta és el que millors resultats té, és feina de cada municipi estudiar l'estratègia que més s'adapti al territori. D'aquesta forma, Isaac Paraire, director de l'Agència Catalana de Residus, valora positivament la implantació de contenidors intel·ligents a Badalona. L'escoltem. És imprescindible l'alta eficiència, que vol dir que es fa la separació ben feta de les fraccions de residus i que individualitza el servei, que permet identificar l'usuari. Que això després porta associat l'aplicació d'una taxa justa, que és que pugui diferenciar-se entre el veïnat que ho fa millor i el que no. Badalona fa anys que registra dades negatives de recollida selectiva. Es tracta del cinquè municipi de l'àrea metropolitana que menys recicla, separant correctament menys del 29% dels residus. Des de l'agència recorden que si el consistori badaloní ho necessita, disposa de suport tècnic, econòmic i polític per part d'aquest ens públic. I també s'ha aprovat en el ple, en la sessió plenària d'aquest mes de febrer, i amb l'abstenció del Partit Popular i els vots a favor de l'oposició, la moció presentada pel grup municipal de Badalona en Comú Podem per demanar la reactivació del Departament d'Eficiència Energètica de l'Ajuntament de Badalona. En aquest sentit, el govern s'ha compromès a fer-ho amb la incorporació d'un segon tècnic a càrrec del servei. Finalment, la moció per a la millora i dignificació de les infraestructures educatives a Badalona, presentada per l'oposició, ha estat aprovada per unanimitat. La comunitat educativa, que ha demanat la paraula al ple, reclama un pla integral de remodelació i modernització de tots els centres educatius públics de la ciutat. Són les 8:21. El govern local no descarta que la Fundació CIM pugui ubicar-se a Badalona, encara que la seva ubicació ja no sigui la casa, sempre i quan l'UPC aconsegueixi el finançament necessari. Així ho ha assegurat en resposta a un comunicat de l'UPC que acusa l'executiu de menystenir la seva tasca per fer viable el projecte econòmicament. I és que recordem que l'Ajuntament ha decidit finalment ubicar a l'antiga fàbrica el Conservatori i l'Escola de Música Moderna. Des de la universitat critiquen que la decisió arriba 2 anys després de treballar-hi i haver compromès 3 milions d'euros del Ministeri de Ciència i Universitats. També lamenten haver-se assabentat pels mitjans de comunicació justament 2 mesos abans, afirmen, de la data límit que havien pactat perquè la universitat trobés una nova via de finançament. Recordem que el projecte vol contribuir a la transferència de tecnologia cap al sector productiu de la ciutat i a la formació i sensibilització de la ciutadania en l'àmbit de la digitalització i la indústria 4.0. Més temes. Del grup municipal del PSC demana al govern local un pla d'aixoc urgent per aturar el que descriuen com una onada de robatoris al barri de la Mora. De fet, l'associació de veïns d'aquest barri alerta que en els darrers dies s'haurien produït un augment de robatoris en aquesta zona de Badalona. Per aquest motiu, aquest dilluns, el president del grup municipal del PSC de Badalona, Fernando Carrera, ha reclamat més patrulles de policia a la regidoria de seguretat. Yo lo que planteo y es el ruego. A mí lo que me gustaría tener hoy es un plan de choque. Necesitamos un plan de choque con urgencia y no podemos perder tiempo en disquisiciones. Por lo tanto, el primer ruego para el concejal de seguridad es que se plantee un plan de choque para la Mora ya, a la mayor brevedad posible. Precisament, l'alcalde Xavier García Albiol ha afirmat a través de les xarxes que aquest dilluns els Mossos d'Esquadra han detingut una persona mentre estava intentant robar un garatge del barri. Per la seva banda, l'Associació de Veïns de la Mora va reunir-se aquest diumenge per buscar una solució. Malgrat que alguns veïns plantejaven la possibilitat d'organitzar patrulles entre ells, l'associació ho ha desaconsellat. Mentrestant, l'entitat assegura que es reunirà aquest dijous amb l'alcalde per reclamar-li solucions. Badalona té un mercat de lloguer deteriorat, segons la Cambra de Comerç de Barcelona. Així ho destaca l'entitat en un estudi on assenyala que l'augment del preu dels lloguers a la ciutat després de la Covid ha estat molt pronunciat en comparació amb l'augment de les rendes. En aquest sentit, des del sindicat de llogateres se'n reclamen a l'Ajuntament que emprengui accions per garantir més pisos socials. Badalona és la segona ciutat de Catalunya on les famílies destinen més diners per pagar un habitatge. I és que des de la Cambra de Comerç alerten que la taca d'oli de la
inflació immobiliària s'estès ja fins a grans ciutats de l'àrea metropolitana. Un dels motius, asseguren, és marxar a viure a municipis allunyats de la gran ciutat i compatibilitzar-ho amb el teletreball. Escoltem Ferran Esquius, que és tècnic del Gabinet d'Estudis de la Cambra de Comerç de Barcelona. Què ha passat a Badalona? Què ens diuen les dades? Veiem que l'augment de preus, sobretot després del Covid, ha sigut especialment pronunciat comparat amb l'augment que hi ha hagut de la renda familiar bruta disponible a les llars. Això ha fet que l'accés al mercat de lloguer a Badalona s'hagi deteriorat de manera pronunciada comparat inclús amb altres ciutats de la mateixa àrea metropolitana de Barcelona o inclús a Barcelona. Una situació que des del sindicat de llogateres consideren que és insostenible. Sostenen que hi ha masses pisos buits sense ocupar i demanen més implicació per part de les administracions. En parla Mercè Miralles, membre del sindicat. Nosaltres no creiem que faltin pisos. Hi ha molts pisos buits, hi ha tots els pisos de la Sareb, hi ha moltes accions que es podien emprendre i que no s'emprenen per part de l'Ajuntament per treure habitatge social. Pisos assequibles ara mateix no estan ni en zones que, perdoneu, podíem considerar que eren, no sé, com molt barates. No hi són a Sant Roc, no hi són ni a la Mina. És una situació molt, molt, molt crítica. Recordem que aquest mes de febrer està previst que es posi en marxa la limitació dels preus dels lloguers a 140 municipis, entre els quals Badalona. I continuem parlant de la Cambra de Comerç perquè Vicenç Hernández ha estat escollit com el nou president de la Cambra de Comerç del Barcelonès Nord. Hernández és un empresari reconegut del sector immobiliari i financer, a més de presidir les associacions que representen els agents immobiliaris a escala tant catalana com estatal. Succeirà a Pere Alemany i el traspàs es farà efectiu un cop el nou president hagi nomenat els empresaris i empresàries que conformaran el Consell Territorials per als pròxims 4 anys. El punt de servei d'Endesa a Badalona va tindre més de 16.000 clients durant el 2023. D'aquests, uns 1.700, és a dir, un 12%, es trobaven en situació de vulnerabilitat. Tot i això, des de la companyia han constatat que un descens d'usuaris amb aquest perfil en els darrers anys. En aquests casos, la subministradora s'encarrega d'assessorar el consumidor a l'hora de tramitar el bo social i analitzar quin descompte es pot acollir segons la seva renda. Durant el procés s'encarreguen de recollir tota la documentació necessària que posteriorment s'enviarà al Ministeri de Transició Ecològica perquè doni el vistiplau a l'aprovació de l'ajuda. En un escenari de vulnerabilitat extrema, s'orienta l'usuari perquè pugui obtenir l'informe d'exclusió social. Recordem que les companyies de llum, aigua i gas no poden tallar el subministrament d'aquelles llars més desafavorides, tal com estipula la llei 24/2015. En parla Núria Borregón, responsable dels punts del punt de servei i oficines comercials d'Endesa de Catalunya Oriental. Aquelles persones que estan en situació de gran vulnerabilitat, el que fem és donar-li informació de com han de demanar l'informe d'exclusió social, que diem informe de vulnerabilitat, a través dels serveis socials. I aleshores, a través d'aquí, totes aquestes persones estan inclosos dintre d'aquesta ininterrupció del subministrament. Una de les principals consultes que tenen al punt de servei és l'optimització del consum per disminuir la potència contractada, una mesura que busca l'estalvi en la factura de la llum. A més, en els darrers anys també han notat que amb l'horitzó cap a un futur més sostenible moltes famílies s'interessen per l'autoconsum, així com també per la instal·lació de plaques fotovoltaiques i de punts de servei de recàrrega. Els diagnòstics de càncer en menors de 50 anys han augmentat en els darrers anys. Així ho alerta l'Institut Català d'Oncologia, que ho atribueix als mals hàbits de vida de la població, i a un increment de tumors relacionats amb virus que no s'eliminen del cos. Només en un 15% dels casos de càncer l'origen es troba en la genètica. En el 85% restant de diagnòstics, la causa són els hàbits perjudicials, com el consum d'alcohol, tabac o el sedentarisme. El fet que l'estil de vida hagi empitjorat en els darrers anys explicaria, segons l'ICO, el creixent nombre de diagnòstics en pacients menors de 50 anys. Alhora, els investigadors han detectat que en alguns casos hi ha virus que no són eliminats del cos i que acaben desenvolupant tumors. El doctor de l'ICO, Ricard Mesia, ho ha explicat en una entrevista al Badalona 360. Els hàbits de vida són pitjors progressivament, tenim pitjors hàbits de vida, mengem pitjor, fem menys exercici i tenim una pitjor relació amb el nostre ambient, i estic parlant de virus, perquè el que estem veient és l'increment molt fort
de tumors en aquestes persones de menys de 50 anys relacionades precisament amb virus, amb el virus del papiloma sobretot, però ara també estem veient el virus de Epstein-Barr, que són més que fins fa poc provocaven patir d'infeccions i que ara estan provocant càncers quan aquesta infecció no és capaç de ser eliminada del nostre cos. Mentre la malaltia afecta cada vegada pacients més joves, l'Observatori del Càncer denuncia que les persones que la pateixen tenen un 34% més de possibilitats de perdre la feina respecte a la població en general. El motiu són les seqüeles tant físiques com psicològiques que deixa el càncer, que dificulten tornar a desenvolupar les tasques laborals amb normalitat. Ho explica Sílvia Pérez, delegada metropolitana de l'Associació contra el Càncer de Barcelona. La veritat és que a nivell psicològic, com deien, és important el canvi que experimenta la persona, a nivell físic també. Hi ha determinats tipus de càncer que t'afecten potser la mobilitat, no? I depèn de la feina que facis, doncs no pots tornar a fer aquella feina, o que t'afecten a la falta de concentració, que portes un cansament que amb el ritme que portem tots en el dia a dia, no? Del ritme de treball que portem, que estem al 150%, doncs no pots tornar a aquest ritme de treball i no és fàcil que l'empresa s'adapti al teu ritme. Segons l'Organització Mundial de la Salut, es preveu un increment del 38% dels casos d'aquesta malaltia a Europa al 2045. Els càncers més letals en aquesta zona del planeta per als homes són els de pulmó, els colorectals i els de pròstata, mentre que per a les dones són els de pit, els de pulmó i també els colorectals. Badalona Matí. Dels 2 milions de persones que pateixen apnea de son a Espanya, només 700.000 estan diagnosticades i d'aquestes tan sols el 25% segueixen un tractament. Això constata la Societat Espanyola de Pneumologia i Cirurgia Toràcica. A Catalunya hi ha una mitjana de 110 dies d'espera per mirar d'accedir a un estudi del son, segons les darreres dades del CatSalut. L'apnea obstructiva del son és una pausa respiratòria d'uns segons de durada que es va repetint mentre la persona dorm. Des de Badalona Serveis Assistencials expliquen que és una patologia infradiagnosticada perquè és un fenomen que és difícil de ser observat i que si la persona se n'adona li resta importància. Es considera que una persona pateix d'apnea quan en supera les 5 per hora i si en fa més de 30 es considerarà de caràcter greu. A llarg termini avisen que és un factor de risc cardiovascular. El pneumòleg de BCA, Dan Sánchez, ho ha explicat aquest dilluns al Badalona Matí. El nostre cos comença a segregar per un estrès que li genera, és fàcil, tu tanques aquí les cordes i intentes respirar, genera un estrès. Doncs aquest estrès, tot i que no en som conscients, allibera una sèrie de mediadors d'inflamació que es diu que són molècules que el que fan és activar tots els punts d'estrès del cos. I això el que fa, entre altres coses, és que la tensió no baixi durant la nit o que la freqüència cardíaca es dispari. Llavors, aquest estat inflamatori a llarg termini és el que propicia que tinguem un risc cardiovascular molt més elevat. BCA està renovant circuits i posant en marxa nous sistemes per intentar que la llista d'espera no vagi a més. La prova que realitzen actualment és la poligrafia respiratòria, que és un dispositiu amb sensors que els pacients es col·loquen abans d'anar a dormir a casa seva. L'endemà, els professionals fan una interpretació del registre i expliquen al pacient els resultats. Entre els consells que donen expliquen que cal evitar dormir boca amunt o dormir 2 hores després d'haver sopat. Un dels tractaments, per exemple, és que el pacient dormi amb una màquina. Evidentment, no fumar, o no fumar com a mínim a les últimes hores del dia. Perdre pes. Aquestes són les mesures d'higiene del son que serveixen per tothom per tenir un bon hàbit de son. Després hi ha la CPAP, que és la màquina que es col·loca per dormir, que no és oxigen el que dona, tot i que el problema és d'oxigenació, no és oxigen, sinó que el que fa és obrir la via aèria i mantenir-la oberta. També existeix l'apnea del son pediàtrica que es diagnostica quan l'infant en fa 2 o 3 durant la nit. Aquesta patologia afecta un de cada 20 menors. Des de BCA detallen que es pot observar quan el jove té un rendiment escolar baix, disminueix la seva activitat física o té canvis d'humor. Destaquem altres temes en format més breu. La justícia reconeix un cas de Covid persistent com a malaltia laboral. El jutjat social 31 de Barcelona ha reconegut la incapacitat d'una treballadora de la neteja que va contagiar-se del coronavirus en un CAP de Sant Adrià del Besòs durant la pandèmia. La denunciant afirma patir de Covid persistent i fibromiàlgia després d'haver-se infectat durant la seva jornada laboral. La sentència condemna la mútua Fremap, a l'Institut Nacional de la Seguretat Social i a la Tresoreria General de la Seguretat Social a abonar al voltant de
12.000 euros en considerar que aquestes patologies són d'origen professional. Es tracta de la primera resolució favorable a un empleat de Catalunya, segons el col·lectiu Ronda. I avui dimarts, de 10 a 12 del matí, l'auditori de l'Hospital Germans Trias acollirà la conferència Què en saps del VIH i la SIDA, adreçada a alumnat de secundària. Es tractarà de la diferència entre el virus, el VIH i la malaltia que causa la SIDA, la seva història i la recerca de la vacuna amb l'objectiu de fomentar la prevenció de la SIDA entre els més joves i estimular l'interès per la ciència i la recerca entre els estudiants. Un cop acabi, hi haurà un debat obert sobre la conferència. La xerrada anirà a càrrec de la investigadora de l'Institut de Recerca de la SIDA i SECAIXA, Beatriz Moté. La nostra mirada és el títol de l'exposició fotogràfica del CAP a Panins Montigalà, que mostra la cara més personal dels treballadors del centre, gestionat per Badalona Serveis Assistencials. En ella es mostren un total de 24 fotografies dels professionals del CAP, acompanyats d'un breu text sobre les seves aficions, els seus somnis i les seves aspiracions. L'obra mostra les persones que formen part del centre des d'una mirada personal per conèixer a la persona que hi ha darrere de cada treballador. La Joventut Nacionalista de Catalunya ha mostrat el seu suport al Catalunya Media City, ho ha fet aprovant una moció a favor del projecte en el seu darrer Consell Nacional. El CAP de les Joventuts Nacionalistes de Badalona, Joan Paramo, ha destacat que el projecte aportarà oportunitats de treball i formació pels joves i la revitalització d'una zona degradada a la ciutat. I el Badalona Matí d'aquesta casa i els mercats municipals de la ciutat s'uneixen a la festa de la disbauxa. El pròxim divendres 9 de febrer, aquest programa de Ràdio Ciutat de Badalona es traslladarà al Mercat de la Salut per viure en directe l'ambient del Carnestoltes. Un programa especial que pretén transmetre l'alegria del carnaval als mercats i també analitzar quina és la seva situació actual. Tot plegat amb entrevistes, tertúlies i connexions en directe per conèixer com viuen i preparen aquesta festa els paradistes, els veïns, les escoles i les entitats culturals, entre d'altres. Aquest especial del Badalona Matí serà divendres de 10 a 12 del matí. El Badalona Matí i els mercats municipals s'uneixen a la festa de la disbauxa. El divendres 9 de febrer vine al Mercat de la Salut per viure en directe tota l'alegria d'aquest dia amb nosaltres. De 10 a 12 del matí, no et perdis l'especial Carnestoltes a Ràdio Ciutat. Per Carnaval, tot s'hi val. Els mercats municipals Xurreria Rodríguez, Badagrés i Tuxal Direxis patrocinen aquest programa. I obrim plana cultural amb l'obra teatral De Partí, que aterra aquest divendres al Teatre Zorrilla. En ella, la Janet organitza una festa amb els seus millors amics per celebrar el seu nomenament com a ministra de Sanitat d'Anglaterra, però el que semblaria una trobada de germanor acaba destapant moltes màscares. Ens en dona més detalls la Laia Martínez. És una comèdia amb un rerefons crític en la qual es desemmascaren les falsedats socials i personals. Aquesta obra teatral de Sally Potter, adaptada i dirigida per Sergi Balbel, reuneix tot un conjunt de personatges que aparentment són íntims. Aleshores, què podria sortir malament d'aquesta trobada? Ens ho explica l'actor badaloní Jordi Díaz. L'obra parla de moltíssimes coses. Òbviament, parla de la política, però sobretot parla de les relacions humanes. Poc de que comenci la funció passa una cosa concreta que, evidentment, no la direm, però a partir d'allà és quan comencen a caure les màscares d'aquestes suposades amistats. El repartiment està format per 7 actors de renom, entre els quals es troba també en Jordi Díaz, que interpreta en Gottfried, un gurú espiritual alemany. Ell mateix ens el descriu. Jo sóc el nòvio de la Àngels Bunyols. Llavors, jo els conec a tots, però en certa manera potser sóc el que menys coneix tota aquesta tribu d'amics que té la meva nòvia, perquè som tots així, doncs, d'aquest punt polític i elitista. I jo sóc un gurú absolutament tirat, com heu pogut veure les imatges que vaig bastant penjadot, amb les meves arracades, els meus collarins. I sí, a partir de què passa això que no direm, doncs aquí ell veu una oportunitat important, doncs, per poder posar en pràctica els seus
coneixements. Aquesta obra d'una hora i quart es caracteritza per tenir tots els personatges sempre en escena. Un exercici, assegura Díaz, pel públic i pels mateixos actors. Després d'acumular èxits, el Teatre Poliorama de Barcelona ara començarà una gira. El primer municipi serà precisament Badalona, al Teatre Zorrilla, aquest divendres a les 8 del vespre, on han exhaurit totes les entrades. L'exmembre de Charango, el cantautor Sergi Carbonell, presentarà el seu nou disc de 6 cançons Crisàlide al Círcul de Badalona. El dia es va llevant, sabent que hi ha molt per fer. Avui és dia... Serà el pròxim 10 de març, quan Carbonell tocarà en directe els temes que ha anat publicant al llarg de tot el mes de gener, entre ells aquest primer tema de l'EP que es titula Carnaval. Aquesta cançó narra la història de dues persones que es coneixen una nit de festa i acaben compartint la sortida del sol. Pel que fa al nom de l'EP, Crisàlide, fa referència a un procés de metamorfosi, com el que viu una larva abans de convertir-se en una papallona. Ara bé, no es tracta ben bé del pas de membre de Charango a cantautor en solitari, perquè, recordem, Sergi Carbonell ja va treure el seu primer disc, Refugi, l'any passat. I et trauré a ballar a la plaça sota un cel fet de garlandes i tu portant aquell vestit. Badalona Matí. Esports. La penya ha sortit a les 6 d'aquest matí cap a Riga fent escala a Alemanya, on arribaran al migdia. La penya tanca demà a la capital de Letònia la lligueta prèvia de l'Eurocup. El Joventut necessita guanyar per no dependre de caramboles per acabar quart classificat i tenir el factor pista a vuitens de final. Els verdinegres han viatjat amb tota la plantilla amb l'única baixa ja coneguda de Miguel Malicalen. Els de Carles Durant tenen molt clar que no volen especular i que l'objectiu és assolir la victòria. Escoltem Guillem Vives. D'entendre que per molt que no hi ha molt de soroll en el partit, per nosaltres és molt important per afrontar el que espera l'Eurocup, i si volem fer coses especials en la competició, doncs sabem que aquest tipus de partits són el que et marquen el rumb de la competició i esperem estar concentrats en fer la nostra feina i ser conscients de la importància. La penya ja sap el que és jugar a la pista del Prometei, perquè el curs passat hi van perdre de per 95 a 90. I en futbol, la victòria del Badalona al camp del Castelldefels va representar 3 punts molt importants de cara a la lluita per intentar deixar enrere la zona baixa de la classificació. Una bona part dels equips implicats a la part baixa de la taula van guanyar o empatar, i per tant la lluita per no baixar de categoria pot ser frenètica aquesta temporada. Ara el Badalona, que des de l'arribada de Gerard Albadalejo a la banqueta ha sumat 14 de 24 punts possibles, vol d'una vegada per totes agafar regularitat. Escoltem el defensa, Albert Estellés. S'ha amb un punt més que contra Vilassar, ja portem 2 punts més que el segon partit contra Castelldefels, que vam empatar. Hem de continuar amb aquesta línia, fer resultats bons a casa ara, que també ens està costant una miqueta, i seguir la dinàmica de guanyar partits, guanyar. I ahir van començar les noves jornades del Badesport a Can Cabanyes, una iniciativa que promou la pràctica esportiva de les escoles badalonines. 244 nens i nenes de 6è van iniciar les jornades de Badacorfbol, un esport mix, minoritari, ideal per practicar als centres educatius basat en la cooperació, la no violència, l'habilitat i l'habilitat de la coeducació. Un dels organitzadors, l'Ivan Fernández, ens explica l'efecte positiu que té aquest esport entre l'alumnat, que per un dia deixa de fer l'habitual classe d'educació física per dedicar tot un matí a fer esport. Hi ha diferència perquè, esclar, és molt més temps i, a part, tenen uns nervis afegits pel fet de no estar al seu centre, de no estar al seu entorn tranquil i que coneixen perfectament. I el fet de compartir-ho amb altres nens i nenes sempre dona un plus de motivació i, aleshores, evidentment, hi ha molta diferència del que seria una sessió d'educació física d'una hora o d'una hora trenta dins de l'escola. Sara Nicolás, bon dia. Bon dia. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Anem a començar aquest repàs de premsa i, com sempre, ho fem amb quina és la imatge del dia. Quina has triat? Avui hem triat unes imatges publicades pel 324 que són captades per drons que mostren la devastació produïda pels pitjors incendis de la història recent de Xile. Es poden veure cases i edificis totalment en runes després de ser engolits per les flames. També persones recollint les restes que van trobant i tendes de campanya que han instal·lat els ciutadans de Valparaíso. Uns incendis que les autoritats
autoritats creuen que van ser provocats i planificats i que ja acumulen més de 120 víctimes mortals. Unes imatges realment devastadores i que, com deies, podeu consultar al web del 324. Anem a consultar què és notícia fora de Badalona. Comencem, com sempre, per Catalunya. El govern que acorda amb la Generalitat la construcció de dues desalinitzadores a Catalunya per al 2028 i 2029. Ens ho avança el portal de Radio Televisió Espanyola. La ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, s'ha reunit a Barcelona amb el conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, per a tractar i intentar pal·liar els efectes de la sequera que pateix Catalunya. Si Rivera ha anunciat la construcció de dues desalinitzadores a Catalunya perquè estiguin en ple funcionament en 2028 i 2029, a més del ja anunciat projecte d'enviar vaixells amb aigua des de la desalinitzadora de Sagunt a partir del mes de juny. Rivera i Mascort han detallat que les noves desalinitzadores, una que amplia l'actual de la Tordera a Blanes i una segona en el riu Foix, a Cubelles, estan valorades en 500 milions d'euros i s'impulsaran mitjançant l'empresa estatal Aquamet. I avui molts mitjans en recullen que va donar de sí el primer dia de judici de Dani Alves. Diu, la víctima ratifica la violació i diu que ell va ser violent i despectiu. En aquest cas, una notícia del portal del 324. La víctima va declarar durant una hora i quart protegida per un biombo amb la imatge i el so distorsionats i a porta tancada, per tant, sense que els periodistes hagin pogut seguir-la en directe. Segons fonts judicials, la denunciant ha ratificat la seva versió dels fets davant del tribunal, un relat que ha mantingut des del primer moment. Ha explicat que Dani Alves la va agredir sexualment, que ell va ser violent i va mantenir una actitud despectiva després de pressionar-la contra ell al bany al del reservat de la discoteca Sutton. La mare d'Alves, que ahir va assistir al judici, està denunciada també per la víctima per haver revelat la identitat de la dona a les xarxes, fet que pot suposar un delicte contra la integritat moral i de revelació de secrets. També és notícia, de fet ho serà durant tot el dia, perquè els pagesos catalans han començat avui dimarts una primera gran jornada de protestes. Exactament, gran jornada de mobilitzacions d'enguany per protestar per la crisi que viu el sector, molt afectat per l'increment de preus, la sequera i la manca d'ajudes. Les protestes, també convocades en molts altres indrets d'Espanya, s'estendran al llarg del febrer. El sindicat Unió de Pagesos ha fet una crida a la pagesia de Catalunya perquè participi en les protestes que tindran lloc dimarts i dimecres a tot el país. Les protestes tenen com a objectiu reclamar a les administracions públiques solucions a la situació arran dels costos de producció desmesurats i pels greus efectes de la sequera, a més de l'excés de burocràcia, ha apuntat el sindicat Unió de Pagesos en un comunicat. Anem a veure què és notícia a Espanya. Sánchez, que s'obre a canviar la llei de l'enjudiciament criminal per convèncer Junts sobre l'amnistia. Del 324, Sánchez ha admès que en els pròxims dies negociaran amb Junts i amb les altres forces polítiques aquesta modificació per superar els dubtes que tenen alguns sobre la llei, una solució per no haver de tocar-ne el fons ni la qüestió del terrorisme. El líder socialista diu que hi ha processos judicials que es prolonguen i que els mateixos fiscals s'han posat en qüestió i que s'hi poden incorporar elements de millora que, evidentment, poden resoldre alguns dubtes que puguin tenir aquestes formacions polítiques, ha dit en referència a les forces independentistes Sánchez. La reforma d'aquesta llei, sobre la qual Junts encara no s'ha manifestat, podria fer que els magistrats deixin de tenir la capacitat de decidir les pròrrogues de les instruccions, una decisió que recaurien els fiscals. I avui trobem als mitjans de comunicació un nou episodi de la investigació del jutge García Castellón a Tsunami Democràtic, el jutge que demana a la Guàrdia Civil i a la policia suïssa que localitzin a Wagensberg. Del diari Ara, Manuel García Castellón prepara el terreny per a una eventual ordre de detenció contra Rubén Wagensberg. En una interlocutòria coneguda aquest dilluns, el jutge instructor de la causa de Tsunami Democràtic ordena la unitat investigadora de la Guàrdia Civil que confirmi si el diputat d'Esquerra Republicana de Catalunya al Parlament ja no viu al seu domicili habitual ni tampoc acudeix al seu lloc de treball. El magistrat adopta aquesta decisió després que la setmana passada s'anunciés que Wagensberg s'ha traslladat a Suïssa davant la persecució del terrorisme. Ell mateix va explicar que va fer les maletes durant les vacances de Nadal. A més, el jutge demana a la policia suïssa que confirmi si Wagensberg s'ha traslladat al país helvètic. També és notícia, aquesta la publica al portal web de Radio Televisió Espanyola, que el Poder Judicial rebutja els atacs contra els jutges en el Congrés, però reconeix la inviolabilitat dels diputats. Del portal de Radio Televisió Espanyola, a través d'una declaració conjunta, els 16 vocals que integren actualment el Consell General del Poder Judicial han instat que les intervencions parlamentàries no incorrin en desqualificacions que portin a minar la confiança dels ciutadans en el sistema judicial. Durant el ple de la Cambra Baixa, diputats de Junts, Podemos
i Sumar van al·ludir al magistrat del Tribunal Suprem, Manuel Marchena, que va jutjar el procés, el jutge de l'Audiència Nacional, Manuel García Castellón, que investiga Tsunami Democràtic, i el titular del jutjat d'instrucció número 1 de Barcelona, Joaquín Aguirre, que indaga en el cas Bolov. I en plana internacional és notícia que Carles III té càncer i suspèn temporalment la seva agenda pública. Així és, així mateix la corona britànica ho va anunciar, que el rei Carles III té un càncer, sense donar-ne més detalls, però el seu equip mèdic ha descobert el càncer arran de les proves que li van fer durant els 3 dies que va estar hospitalitzat al gener, quan el van intervenir per problemes de pròstata. Buckingham Palace no ha informat de quin tipus de càncer té Carles o si està molt estès, però la BBC sí que ha especificat que no es tracta d'un càncer de pròstata. En el moment de la intervenció de la pròstata es va assenyalar un altre assumpte de preocupació. Asseguren així mateix, concreten que ha iniciat aquest dilluns un calendari de tractaments durant el qual ajornarà l'agenda pública, però continuarà al capdavant dels afers d'estat i els tràmits oficials. També és notícia al món Zelensky, que admet que està considerant canvis en el lideratge del país. Així és, ja fa dies que tots els rumors apunten que el president ucraïnès Volodymyr Zelensky vol cessar el comandant en cap del seu exèrcit, Valery Zelensky. L'estancament en el camp de batalla i el fracàs de la tan esperada contraofensiva han esgotat la paciència del líder ucraïnès. Ara ja ho admet sense embuts. En una entrevista a la cadena de la televisió italiana RAI, quan li van preguntar si tenia previst substituir el comandament en camp de les seves forces armades, va respondre que efectivament està reflexionant rellevar una sèrie de dirigents de l'Estat. També és notícia les protestes al Senegal arran de la decisió d'ajornar les eleccions. Del periòdico, les manifestacions han tornat a prendre els carrers del Senegal després de la decisió de Macky Sall, president del país, de posposar sine die les eleccions previstes per al 25 de febrer. El dirigent del país no ha plantejat, de moment, cap data alternativa per celebrar els comicis i el país camina cap a un escenari incert. L'oposició acusa Sall d'un cop d'estat constitucional. La principal raó per ajornar els comicis és el conflicte obert entre l'Assemblea Nacional i el Consell Constitucional després de la polèmica publicació de la llista dels candidats i les crítiques d'irregularitats de l'oposició. El president va assegurar que no té intenció de tornar-se a presentar als comicis. Les xifres del dia. I d'entre totes aquestes notícies, quina xifra destaquem? Destaquem una xifra del periòdico. El 75% dels nens amb pobresa extrema no perceben l'ajuda social. És l'ajuda social que concedeix la Generalitat i que ha de garantir que ningú visqui en la misèria. Però la renda garantida de ciutadania exclou, tal com dèiem, el 75% de menors que viuen en pobresa extrema a Catalunya. A més, un 25% de nens i adolescents catalans que són pobres no perceben cap tipus de prestació social, inclòs aquí l'ingrés mínim vital. I si ens fixem en la butxaca, quin és el preu de la llum? Doncs l'hora més cara s'ha avançat una miqueta avui, serà entre les 7 i les 8 d'aquesta tarda. L'hora més barata continua com ahir, entre les 2 i les 3 del migdia, i el tram econòmic de 2 del migdia a 5 de la tarda. Anem a fer una ullada que recullen les xarxes socials. Per on comencem, Sara? Doncs comencem per un comunicat de l'Associació de Veïns de la Vila que han publicat a les seus perfils de la xarxa X, un comunicat en el qual opinen sobre l'anunci de l'Ajuntament de Badalona de traslladar l'Escola de Música Moderna de Badalona a l'edifici de la Casi a Badalona. Sí. Uh-huh. En el comunicat, així com a resum, diuen que estan contents que ambdues entitats disposin d'un nou edifici, però lamenten que no se'ls hagi comunicat abans a l'Associació de Veïns de Dalt la Vila aquest projecte abans que fer-ho a la premsa. Diuen que perden equipaments culturals a un barri on asseguren que els hi manquen. Què més tenim? Tenim de l'Oficina de Turisme de Badalona, perquè avui ja estem a dimarts i divendres saps què passa, no? Que divendres... Carnestoltes. Ah, és veritat. Aquest cap de setmana. Ui, jo faig molt perduda aquesta setmana, sí, sí, sí. Doncs resulta que l'Oficina de Turisme de Badalona ha Però no és divendres, és dissabte quan se celebra. Però la divendres rua. A les escoles també. Ah, val, d'acord. És que, clar, com que m'has dit divendres, m'has fet... A partir de divendres, vinga, dissabte, ara dimensa, sí, compro. Ja sabeu que compro. Celebrem el Carnestoltes. Doncs a l'Oficina de Turisme de Badalona el que han volgut anunciar és que a l'Associació de Veïns de la Mora ens convida a gaudir d'una jornada lúdica l'11 de febrer, que recordem és diumenge, a la plaça del Mar Alborán a partir de 11:45 del migdia amb diferents activitats. Hi ha diferents activitats durant tot el dia i diuen que convertiran la Mora en un poblet barrufet.
Oh, mira, pues pot ser divertit. O sigui, que qui tingui pintura blava a casa, que sàpiga que tenen un espai allà a la vora aquest cap de setmana per poder gaudir-ne. També, seguint en la línia del Carnestolta, tenim una piulada des de Badalona Capaç que el que ha fet és compartir mesures d'accessibilitat per la Rua de Carnestoltes a Badalona. En concret, han parlat de la Rua de Carnaval de Llefià, on expliquen que dissabte hi haurà un espai habilitat per persones amb discapacitat a la Cruïlla, entre el carrer Doctor Besols i l'Avinguda Marquès de Sant Mori, i també davant de l'escenari a la plaça Trafalgar, quan comenci l'espectacle. Diumenge, en canvi, hi haurà també una zona habilitada per gaudir del Carnaval Infantil i també estarà davant de l'escenari, però en aquest cas a la Rambla. Una última piulada i anem a la proposta. Doncs una última piulada, perquè resulta que en les últimes hores ens hem assabentat que un fitxatge il·lusionant, però no per Badalona, per Barcelona en aquest cas, perquè Ricky Rubio està molt a prop de fitxar pel Barça. El base del Masnou podria ser inscrit en les pròximes hores, asseguren, per jugar l'Eurolliga com a blaugrana. Hi ha molts comentaris a les xarxes de verds i negres, imagino, que estan molt entristits. Bueno, però ja se sabia que els drets del jugador els té el Barça, per tant, això era una notícia que havia d'acabar d'arribar tard o d'hora. Anem a la proposta cultural. Què no et pots perdre? Què no ens podem perdre avui? Avui no ens podem perdre una estrena, perquè resulta que els holandesos Personal Trainer, es diu el grup, s'estrenen a Barcelona amb un concert a la sala Razzmatazz. També actuaran demà a Madrid i passat a València. Doncs amb aquesta proposta dels Personal Trainers de la Sara acabem aquest repàs de premsa. Moltes gràcies. Demà més. Fins demà. Fins demà. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 6 de febrer, celebrem Sant Pau Miqui. El sant del dia amb Joan Baltar. Sant Pau Miqui és un sant japonès del segle XVI. Va ingressar a la Companyia de Jesús, que coneixem com a jesuïtes, i el primer màrtir jesuïta al Japó. En la mateixa data, també van ser martiritzats i morts 26 predicadors catòlics per ordre de l'emperador del Japó. I a aquesta hora del matí donem la benvinguda als nostres companys. Silvia Llamas, comencem repassant els continguts del Badalona Matí. Sí, bon dia. Avui començarem parlant del sector del taxi perquè reclama més seguretat als vehicles després, sobretot, d'algunes incidents o agressions que s'han denunciat en les últimes setmanes, fins i tot doncs, un vídeo que es va fer viral d'un passatger masturbants en un taxi i va ser denunciat per la taxista que conduïa, no? Doncs parlarem amb el president del Sindicat del Taxi de Catalunya per veure quines són aquestes reclamacions que estan fent i quina és la situació actual, si han pitjorat en els darrers mesos la seguretat dels taxistes
i què reclamen a banda de les càmeres de videovigilància. També tindrem l'oportunitat de parlar amb una dona taxista i coneixerem si s'ha trobat en situacions d'aquest tipus. I després parlarem d'un projecte d'habitatge cooperatiu que tindrà lloc aquí a Badalona. És el primer projecte d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús del Barcelonès Nord. Es tracta de la constel·lació del Gorg, que es construirà en principi al carrer Progrés de la nostra ciutat i que no trigarà a veure la llum. Gràcies, Sílvia. Aquests seran els continguts que us oferirem després de la tertúlia i fins a les 12 del migdia. I els esforços, què tal avui, sí, al minut 91? Avui, sí, al minut 91, bon dia. Doncs avui el convidat futbolístic d'aquesta setmana serà l'entrenador de la Unificació de Llefià. Estem parlant de Manu Peláez, que tot just va agafar l'equip abans de les festes de Nadal i que recordem doncs, que la Unificació de Llefià està afrontant la quarta temporada consecutiva a la categoria. La primera va ser la de la consolidació, les altres dues doncs, va lluitar per la zona alta durant moltíssimes jornades amb possibilitats de pujar. Aquesta segurament doncs, és la que està patint més d'altabaixos amb molts canvis a la plantilla i amb ella abordarem doncs, que d'aquí a final de temporada quin ha de ser l'objectiu, que no és cap altre que la permanència. No serà fàcil, però Manu Peláez, tècnic de la Unificació de Llefià, el convidat a minut 91, i en la informació general doncs, també parlarem d'aquest desplaçament de la penya a Riga que s'està produint en aquests moments per afrontar demà la darrera jornada a la fase prèvia de l'Eurocup i assegurar la quarta posició. Gràcies, Ramon. Estarem pendents de tots aquests continguts i també d'allò que ens informin els companys d'aquesta casa, dels serveis d'informatius, Emma Teixidor. Avui on heu de posar el focus? Doncs mira, el posarem sobretot en el que va donar de si la sessió plenària del mes de febrer, que es va produir ahir mateix, i també d'altres qüestions que, a les quals estarem al cas, doncs ens aproparem fins a l'exposició Menja bé, tu i guanyes, que es fa a la Salut, on parlarem doncs, amb una nutricionista i també doncs, veurem què en pensen els nanos sobre l'alimentació saludable. I també doncs, parlarem de la Tresca i la Verdesca, que aquest any és el segon que posen música al carnaval, a un dels carnavals més importants de Catalunya, el Carnaval de Vilanova, a l'infantil. Doncs gràcies, Emma. Informatius a les dues del migdia i a dos quarts de nou del vespre a Televisió de Badalona i no us perdeu tampoc els butlletins informatius de Ràdio Ciutat.